Librería. Sherezade. Sherezade, Sherezada, sobrasada, asereje, de Gerentolindongin, Winnie the Pooh. Sherezade, li va dir el meu germà a la meva mare. Mare, mira quin nom he trobat. Per la germaneta. Shere què? Shere com? Va insistir tant que me'l van acabar posant. Quan anava a l'escola, el meu nom estava mal escrit i a la llista posava Sherezada. I el company de davant moltes vegades es girava, em mirava i deia sobrasada. Em feia una ràbia, perquè a més, durant la classe, en algun altre moment es tornava a girar, em tornava a mirar i feia així. Exactament, Salvador. Ha dit, cabron, ho he dit molt fluixet, però... Després va arribar l'estiu de la Sereje, que jo no li trobava semblances, però tothom li trobava. A Sereje, deje, em cantaven tot el dia. I després vaig fer de la meva vida aquest ofici que és explicar contes. I clar, quan arribo a alguna llibreria, o a algun teatre, o a alguna biblioteca, o coneixo un company o una companya nova, veig la seva cara. Mira, la friqui que s'ha posat el nom de les 1001 nits. De fet, la Cecília, després d'un temps de conèixer-nos, em va confessar «Pero te llamas Sherezade de verdad!» Sí! Al final, la més senzilla era la meva iaia. La meva iaia tenia un nom per mi, perquè mai li sortia eso de «Shh!». No s'acordava. Entonces me llamava Niña. I normalment afegia, niña, ven pa acá. Jo sempre hi anava. La meva iaia era una dona petita. Portava sempre un vestidet estampat amb el seu davantal i un monyo blanc. Un monyo que semblava que no s'acabava mai. Yaya, cuando te deshaces el moño, ¿hasta dónde te llega el pelo? No preguntes tanto, que estàs tot el dia preguntant. La meva iaia vivia en un poble petit, que es diu Santa Cruz del Comercio, que està a prop d'un poble una mica més gran, que és Loja, que està a prop d'una ciutat petita, que és Granada. Ella no va visitar mai l'Alhambra, però tots els estius ens visitava a nosaltres. Tots els estius venia a Sabadell. I era una dona de costums. Al matí es llevava, es posava el seu vestit, es posava el seu delantal, i baixava al rebost. El rebost de casa de la meva mare està en el hueco de l'escala. Té una porta de fusta i la dona obria la porta, encenia la llum i mirava dins el rebost. Cap a un costat i cap a l'altre. Iaia, què mires? No preguntes tant, que estàs tot el dia preguntant. Després ja podia començar el dia. A mig matí feia les seves coses. Les seves coses eren sortir al pati i cuidar les flors. Li encantaven les flors i les flors florien per ella. Les orquídies, el gessamí, els geranis, les hortènsies, eren de la meva iaia. I després, ben dinat, es posava a llegir l'estona. Sempre llegia el mateix llibre. Un llibre petit. I un diumenge, després de dinar, la meva mare havia fet arròs amb pollastre. A ella li agradava moltíssim. Em va dir, niña, ven pa acá. Dins d'aquell llibre hi havia una casa de sal i de sucre. I una dona de sal i un home de sucre. S'estimaven moltíssim, a vegades. Altres vegades discutien moltíssim. I un dia van discutir tan fort que ella el va mirar, vés-te'n. Vés-te'n de casa, fora. L'home de sucre va plorar, però no gaire, perquè les galtes se li desfeien, eren de sucre. I amb les seves mans de sucre va construir una caseta de fang. I s'hi va quedar allà. Però trobava a faltar la sal. La sal. Així que se'n va anar a buscar-la i va trucar a la porta de casa. Que em pots donar una mica de sal? La sal la vas a buscar al fons del mar.
I aquí la meva iaia feia una pausa, em mirava i deia: «Después llegó la tormenta». Llegó la tormenta, va arribar la pluja i l'aigua desfeia la casa de sal i sucre. L'aigua feia que la casa tingués goteres, que es colaven per les parets i tocaven aquella dona de sal. I també li desfeien la cara i li desfeien el cos. Així que la dona de sal l'únic que va poder fer va ser sortir de la casa i córrer. I la tempesta semblava que estava a sobre d'ella. Només va veure aquella casa de fang i va trucar a la porta. L'home, quan la va veure, va pensar que l'únic que li volia dir era que se n'anés a buscar casa al fons del mar. Però quan va obrir la porta i la va tenir davant, l'únic que va poder fer va ser fer-li una abraçada i un petó de llavi a llavi. Com ella estava mullada, es van quedar enganxats. Van trigar una estona a poder-se separar. Ella se li van quedar els llavis de sucre i a ell se li van quedar els llavis de sal. Y comieron perdices y fueron felices, niña. ¿Y por qué comen perdices? ¿Por qué no comen anices? Pues también comen anices, claro que sí. Ja us ho deia, ella era una dona de costums. Al matí el rebost, al migdia el seu llibre de sal i sucre i a la nit. Aviam, ella entenia que a la nit, aquí a Sabadell, la gent no treu les cadires per al carrer para tomar el fresco. Entonces, si no lo puedo hacer fuera, pues lo hago dentro. Agafava la cadira, l'arrossegava fins al pati i seia al mig del pati a tomar el fresco. Encara me'n recordo d'una nit que ens va parlar d'en Don Eladio. Don Eladio era el sabater de Santa Cruz del Comercio, però de sabates no en sabia arreglar ni una. A en Don Eladio li agradaven més els negocis. Li agradaven més els intercanvis, li agradava vendre tot tipus de productes, des de mitges fins a xocolata, fins a qualsevol cosa que arribés a les seves mans. I també li agradaven les partides de cartes. I clar, entre tants negocis i tantes cartes, tants negocis que no funcionaven i tantes partides que no guanyava, Don Eladio estava més pobre i amb més deutes. Devia diners a tot el poble. Així que un dia va prendre una decisió. Va agafar 4 fustes, es va fer un ataúd i es va posar dins. Pues me muero. Va decidir que el moria. Ja ho tenia tot pensat. Me muero. Los vecinos vienen a velarme. Cuando se vayan para sus casas de noche, yo salgo del ataúd y me voy para la capital, para Madrid. Primer pensava, potser Màlaga, Córdoba, no. Ell tenia negocis importants, molt millor a Madrid. I així ho va fer. Es va quedar allà a l'ataúd, els veïns ploraven, clar que ploraven, desesperats. Deien que Santa Cruz estava plena de bassals, però no de la pluja, de les llàgrimes dels veïns, perquè no tornarien a veure un duro. Esclar. I en Don Eladio, allà dins, el van vetllar una bona estona. I quan va arribar la nit, cadascú cap a casa seva. I ell cap a Madrid. Estava a punt de sortir de l'ataúd quan va escoltar que alguna cosa passava a la porta de darrere de casa. Es va tornar a quedar quiet y vas a ver, los bandoleros que bajaban de la sierra, pero que no saben que soy pobre como las ratas, que debo dinero a medio pueblo, o al pueblo entero. Pues allà que entraven els bandolers, ho van regirar tot, armaris, taules, tauletes, no van trobar res, esclar. I estaven tan enfadats que abans de marxar van veure al mig del menjador una creu de fusta. La van agafar i la van trencar per la meitat. I el que més manava va mirar el que menys manava i li va dir: vete al muerto
y mírale en la boca, que seguro que tiene un diente de oro. Al menos vamos a llevar alguna cosa para la casa. Dit i fet. Aquell pobre xicot se'n va anar cap en Don Eladio. Li va obrir la boca i va veure una dent d'or que allà brillava. Quan li van a posar la boca dins, la mà dins la boca, en Don Eladio li va fotre una queixalada amb tota la seva ànima i amb tota la seva mala hòstia, que era molta, que li va començar a rajar sang del dit i els bandolers ho van tenir clar. Els morts tornaven. Ells acabaven de trencar una creu, havien fet un sacrilegi. Esclar que tornaven. I el Don Eladio lo hicieron santo. San Eladio Zapatero, santo milagrero. Ya. ¿Y yo le puedo pedir a ese santo unos zapatos de charol rojos? Niña, no preguntes tanto, que estás todo el día con las preguntitas. Ai, així era. El seu rebost, el seu llibre i la seva cadira. I jo moltes vegades em preguntava, ¿cómo debe ser Santa Cruz? Jo hi vaig anar per primera vegada l'any passat. Pero tiene que ser un sitio raro, ¿eh? Porque pasan unas cosas, fíjate tú, la Brígida, la veïna porta en porta de la meva iaia. La Brígida era una dona de les d'abans. Cabell negre llarg, pits grossos, unes bones corbes. La Brígida, quan ballava a la plaça del poble, el món rodava per ella. Jo només ballo i ballo i ballo. Era tan preciós veure-la ballar. I un agost, amb unes festes, va arribar algú nou al poble. Va arribar un forastero. Traje de lino, camisa de algodón, bigote, perfecte. Feia olor a net. I deien que era escrivà. Era com algú important. Quan va veure la Brígida ballar i rodar al mig de la plaça del poble, no s'ho podia creure. Ell també es va posar a ballar. I ballar, i rodar, i rodar, i ballar, i aquella olor a la Brígida, aquella olor de net que feia ell, se li va quedar dins del cos. I després d'estar ballant i d'estar enriolats molta estona, ell la va acompanyar a casa. Brígida, et vols casar amb mi? No ho sé. Li va fer un petó i se'n va anar cap a dins de casa. Quan va entrar, no sabia com explicar-li a la seva mare el que havia passat. Mare, és que el món rodava per nosaltres. Ja no rodava per mi sola, rodava per als dos. Els dos podíem fer que el món rodés sol. Sí, filla meva, però no el coneixes de res. Home, mira, fes una cosa. Endu-te aquest carret de fil, demà li enganxes en alguna part de la seva jaqueta o de la seva camisa i podràs seguir el fil i descobrir alguna cosa més. D'acord? Doncs faré això. Dit i fet. Li va posar aquell fil i el va seguir. El foraster va agafar el camí del bosc. El bosc de les ombres, on no creixien les flors, on no vivien els ocells. I aquell fil seguia fins a una església. La Brígida va veure com el fil entrava per dins l'església. Ella no podia entrar dins, però allà hi havia una finestra. Sí que podia mirar. De puntetes, va mirar per la finestra. Va veure com el seu estimat s'acostava a un ataúd on hi havia un mort, es posava de genolls i ficava el cap a dins. I quan treia el cap, el seu promès tenia els llavis plens de sang i dues dents que li creixien.
Brígida va girar cua, va caure, es va aixecar, va seguir corrent i va creuar aquell bosc. Però ara les ombres estaven dins seu. Dins seu ja no creixien les flors, ni podien viure els ocells. Va arribar a casa i es va tancar a l'habitació. Però, esclar, a l'endemà hi havia més festa. Vinga, filla, que t'esperen a la festa. No, mare, no puc anar a la festa. És que tu no ho entens. No entenc res. Vinga, prou de tonteries. Només posar un peu a la festa, una veu per darrere que li deia: jo només ballo, i ballo, i ballo amb tu. No vull ballar amb ningú més. I tu ahir vas agafar el camí del bosc i vas veure el que feia. Ah, no? Doncs aquesta nit es morirà el teu pare. No havia tocat la lluna al cel, que el pare de la Brígida queia mort. I esclar, a l'endemà tothom li portava el pèsam. Família, amics, coneguts. I ell: Brígida, jo només ballo i ballo. I tu, l'altre dia, vas agafar el camí del bosc de les ombres i vas veure el que feia. Ah, no? Doncs aquesta nit es morirà la teva mare. No havia tocat la lluna al cel, que la mare de la Brígida queia mort. I tothom li portava el pèsam. La família, els amics, els coneguts i ell. Jo només ballo, i només ballo amb tu. I tu, l'altre dia, vas agafar el camí del bosc de les ombres i vas veure el que feia. Ah, no? Doncs aquesta nit et moriràs, tu. Abans que el sol marxés i arribés la lluna, la Brígida va tenir un moment petit per anar a visitar una fetillera que hi havia al poble. Li va explicar tot des del principi fins al final. Què puc fer? L'únic que pots fer és demanar que t'enterrin al mig de dos camins. És l'únic. I així ho va fer. La van enterrar al mig de dos camins. I d'allà va sortir una flor. Una flor vermella, molt bonica, molt estranya. Aquell era un camí de pas i per allà va passar un comerciant. Un comerciant al que li agradaven moltíssim les flors, tenia el pati ple d'orquídies, d'hortènsies, de geranis i de gessamins. I quan va veure aquella flor, que no coneixia, que no havia vist mai, li va agradar tant que va pensar: me l'emportaré a casa. Així que sí, va agafar la flor i se la va emportar al pati de casa seva i la va plantar. Per les nits, la Brígida, que havia passat d'aquells dos camins a ser una flor, sortia de dins la flor i es convertia un altre cop en dona. Passejava per al pati i a vegades entrava dins la casa. Li agradava mirar les coses que hi havia per la cuina i sempre intentava fer-ho amb molt de silenci per no despertar el comerciant. Però ell se'n va adonar que a casa seva a les nits passava alguna cosa. Hi havia sorolls i una nit es va llevar i va veure una dona preciosa a la cuina de casa seva. Ui! L'endemà va pensar que allò només havia estat un somni. Com podia ser que a la cuina de casa seva hi hagués una dona? Però a la nit següent va tornar a escoltar els sorolls. Va tornar a la cuina i la va tornar a veure. Així que l'endemà ho va tenir clar. Es va quedar a la cuina esperant. Però ja sabem, quan esperem, les coses no passen. Així que ell seguia esperant.
però allà no passava res. Són històries meves, són cabòries. Me'n vaig a dormir. Va apagar l'espalmeta i llavors va passar. Sempre és així. Va passar que la Brígida va sortir i ell des de la finestra de la cuina que donava al pati la va veure. Va veure com sortia d'aquella flor. En aquell mateix moment s'hi va enamorar. Va sortir al pati i li va dir: què vols, unes herbes, una xocolata, un caldo, un cafè amb llet, el que tu vulguis. Tinc de tot. La va convidar a la cuina de casa seva. I és que abans els homes anaven així de ràpid. Li va posar la xocolata calenta i li va dir: et vols casar amb mi? Home, mira, sí, però no vull anar mai a l'església. D'acord. I la gent del poble parlava, perquè ja se sap, els pobles parlen sempre. Si passen coses, parlen. I si no passen, també. I a les ciutats, també. Tothom parla. I la Brígida, doncs, va ser feliç, molt feliç. I ell també. Van tenir un fill. S'estimaven. Van passar uns anys meravellosos. A ella li va començar a semblar que aquelles ombres del seu pit estaven marxant. S'estaven convertint en amor. Però encara no hi creixien les flors. Encara no tornaven els ocells. Perquè això passés, ella havia de tornar a l'església. I així ho va fer. Un diumenge se'n va anar cap a l'església i només posar un peu allà dins va escoltar aquella veu. Jo només va al llum. Ballo i va al llum. Que tu aquell dia vas venir per al bosc de les ombres i vas veure el que feia. Ella va saber exactament el que havia de fer. Es va girar, el va mirar als ulls i li va dir sí. I ell, com un vent, amb aquell sí, va desaparèixer. I és llavors quan dins el pit de la Brígida van tornar a créixer les flors i van tornar a viure els ocells. Provava de seure, però... No. Ja us ho dic. La iaia, al matí el rebost, al migdia el llibre, però el rebost... Iaia, ¿por qué miras todas las mañanas la despensa? Hombre, porque alguien lo tiene que hacer. Porque dentro de la despensa vive la zarramplana. ¿La zarramplana? Pues claro, la zarramplana es una criatura que se te traga. ¿Que se te traga? Mamá, no le cuentes esas cosas a la niña que después no duerme. ¿Cómo no le voy a contar esas cosas? Ella algun dia se va tener que encargar de mirar en la despensa, com vosaltres demà al matí. Esclar. Així que sí, resulta que allà dins hi havia la zarramplana, o això deia la iaia. Bueno, elles entraven en una espècie de discussió perquè la mare deia que eso eran cuentos de viejas y la iaia deia que claro, cuentos de viejas. Pues a ti se te comió, Carmela. A mí se me comió, mamá. Ya estás otra vez con esa historia. Pues es que se te comió. Se comió a la Dolorillas, se comió a la Herminia y después se te comió a ti. La meva iaia estava fent gatxes, allà, a Santa Cruz del Comercio. Les nenes petites. I la dona, pues, no sé si heu fet mai gatxes, però has d'agafar la paella, un rajolinet d'oli i una mica de farina. I allò ja comença a fer xup-xup. I quan ja comença a fer xup-xup, pots posar-hi més farina, si vols, per fer més gatxes. I allà estava allò fent xup-xup i la iaia li va dir a la més gran de totes: Dolores, vete a la despensa, que me falta harina. I allà que se'n va anar la nena, va obrir la porta i va escoltar una veu. Niña, niñita, no pases de acá, que soy la zarramplana y te voy a tragar. Bueno, qué tonteria. La nena va entrar
I la Ferramplana, pues se la tragó, pues ja l'havia avisat, esclar. Després, la iaia seguia amb el xup-xup i amb les gatxes i amb la farina que no venia. I li va dir a l'Hermínia: oye, Herminia, vete a buscar a tu hermana que le voy a dar con la zapatilla, ¿eh? Que la harina y las gachas se me pegan. Així que l'Hermínia se'n va anar cap al rebost. Va obrir la porta. Niña, niñita, ya lo he dicho antes. No pases de acá, que soy la Zarramplana y te voy a tragar. Bueno, tontería. Pues se la tragó, si se lo había dicho. Claro que se la tragó. I després faltava la Carmela, la meva mare. Carmela, vete a por tus hermanas y a por la harina, que se me están pegando las gachas. Les voy a dar una zurra con la zapatilla. Així que allà se'n va anar. Niña, niñita, ya lo he dicho 2 veces. No pases de acá, que soy la Zarramplana y te voy... Toma ya. Y claro, pues se la tragó. Y la meva iaia portava un cabreo que más valía no tenerla cerca. Però quan va arribar al rebost, va obrir la porta i va escoltar: mujer, mujercita, ya lo he dicho 3 veces, no pases de acá, que soy la Zarramplana y te voy... Cerró la puerta. Vamos, que sí la cerró. Claro, los cuentos de viejas, ¿no? Pues mira, que se me ha tragado a las 3 niñas. A ver, lo bueno, pensaba ella, ¿no? Es que la Zarramplana no tiene dientes. O sea que las niñas enteras aún están. La cosa es cómo las sacamos. Just en aquell moment va notar unes pessigolletes que li pujaven per la cama i amb tota la seva mala llet va veure una formigueta, va estar a punt d'aixafar-la, però va veure que la formigueta l'estava mirant i que movia la boca. Bueno, va agafar la formiga, se la va posar a l'orella. La hormiga del hormigal, que yo te puedo ayudar. Ah, bueno, pues ala. Va fer exactament el que li va demanar la formiga. La va posar en un foradet petit que hi havia per entrar al rebost. I per allà va entrar la formigueta. Soy la hormiga del hormigal y te voy a picar. I allà que li va fer un foradet a la Zarramplana. I per aquell foradet va sortir la tita Dolores. Tal com havia dit la iaia, va sortir sencera. Clar, no l'havia mastegat. Després va fer un segon forat. I d'allà va sortir la tita Herminia. Claro que sí, la más flamenca de todas. I després faltava la Carmela, un altre foradet. I allà que va sortir la meva mare. Però és que van sentir que hi havia algun soroll. Hi havia alguna cosa més dins la Zarramplana. Així que van fer un altre forat y fíjate tú que ahí estaba Juan, el kiosquero. Hacía un montón de días que el kiosco estaba cerrado. Claro, Juan dentro de la Zarramplana. I després, un altre soroll. Uy, mi abuela decía, casi mejor que no hubiese salido. El alcalde. Casi mejor que se hubiese quedado ahí. Pero salió. I després, l'últim forat va ser para la prima Asunción, que también se l'havia comido la Zarramplana. I fixa't que la meva família, les meves tietes, la meva mare, la prima Asunción, y no sé si l'alcalde, porque yo no le he visto la barriga, pero tienen como una marqueta aquí, como uns puntets a la panxa. Nada, historias de viejas. La prima Asunción va ser la primera que va arribar a Sabadell. Era la hija de la prima de mi madre, que mío, yo no sé qué es, pero familia, porque en Santa Cruz, pues todos eran familia. Va arribar a Sabadell amb un tren que va agafar a Loja i que la va portar fins a Granada, i de Granada a Barcelona. A Barcelona, a l'Arc de Triomf, allà l'esperava el seu germà. Un abrazo rápido y un beso fugaz, porque también los esperaba la policía. Encara com avui, si els pillaven, els tornaven cap a casa. Així que van sortir ràpid a l'estació i van arribar a Sabadell. Bueno, a Sabadell no, a Torre Romeo. Perquè Sabadell pues tiene eso, ¿no? Tiene el centro, los barrios y las barriadas. I Torre Romeo era una barriada. En aquell llavors els carrers estaven sense asfaltar. No hi havia ni aigua ni llum a les cases i
y la prima Asunción se fue a trabajar a la fàbrica. Les fàbriques que creixien al riu Ripoll. No sé, quasi tots són, bueno, alguns amics que han vingut que no són de Sabadell. Riu Ripoll és un riu fantàstic que tenim. És un lloc meravellós per anar a passejar. Ara sí. Durant molts anys ha estat molt contaminat per les fàbriques que hi van posar a prop. ¿Quieres hacer las fotos de Cilia? Sí. Vale. La dejamos porque es la que manda. Entonces, la prima Asunción se'n va anar a treballar a la fàbrica de Can Quadres. Treballava de dilluns a dissabte i els diumenges dormia. Dormia i de tant en tant se n'anava a un saló de baile que es deia Los Campos. I en aquell saló de baile que es deia Los Campos, doncs la prima Asunción va conèixer al Campanero. El Campanero era un hombre de estos de antes. Casi un actor de cine en blanco y negro. Guapo porque sí, guapísimo. Y además tenía el graduado escolar. Era un partidazo. Y claro, la prima Asunción y el Campanero hicieron muy buenas migas y supongo que también harían gachas, pero migas hicieron. Y además, como él tenía el graduado escolar, pues ya era encargado de obra. I la cosa anava molt ràpid. I molt ràpid és que abans es casaven molt ràpid. I ho feien tot com molt ràpid. I es van comprar un piset. Un piset que tenia rentadora i tele. Al principi, la prima Asunción, con la lavadora, estava desconfiada, perquè ella tota la vida havia rentat a mà i tot li quedava molt net. A ver, esta máquina si va a hacer el trabajo mejor que yo. De tant en tant, quan li sortia alguna camisa bruta, amb alguna d'aquestes taquetes d'oli que són tan... li ensenyava al Campanero. ¿Ves? ¿Ves? Esto con mis manos. Però el que la tenia més al·lucinada era la tele. Tota aquella gent que li parlava amb ella. I ella havia decidit que si la gent li parlava, ella contestava. Así que al matí, mientras feia la neteja de la casa, pues claro, les iba contando sus cosas. Sobre todo, la que le daba mucha confianza era la del aspirador. Había un anuncio de un aspirador que esa mujer le daba una... y ella le contaba su secreto más íntimo, que era, no tenían fills. Si es que no vienen los niños, bueno, será que Dios no quiere, ¿no? Pero bueno, al menos me podria mandar uno. Però clar, l'anunci de l'aspiradora era rapidet, llavors ella ja tenia les paraules para contárselo rápido, porque si no la chica pues se iba y pasaba otra. Després hi havia el moment al migdia del Telenotícies, el parte. Y ahí era su momento de desahogue total. Sobre todo cuando salían los políticos. Al principi es començava a increpar una mica, ¿no? Venga, venga, tantas mentiras como decís. ¡Ay, mentiroso! Pero después la mujer ya se desataba. Sobre todo le encantaba un insult que era somarrano. Somarrano, que eres un somarrano. I el seu moment més predilecte era la nit. Però era un moment contingut. A la nit, després del Telenotícies, apareixia l'home del temps. ¡Qué elegancia! ¡Qué porte! Era una cosa, un léxico, un vocabulario. Y cuando decía eso de mañana en el Mediterráneo brillará un sol radiante, le encantava. Però clar, quasi sempre el seu marit també estava a casa. I ella li feia entre por i vergonya que ell se n'adonés que ella tenia una amistat amb la gent de la tele. Saps? Llavors era una cosa com continguda. A vegades, quan ell deia lo de los soles, ella la mirava i li feia... Amb aquest ull li costava més, ho intentava, però era més difícil. Amb el dret, i ell ja l'entenia. El Campanero, entre tantas relaciones sociales y tanto graduado escolar y tanto que había extendido en la empresa, un día decidió fumar. Se fue a por tabaco y no volvió, como tantos. Y mira,
La prima Asunción pensó que era su momento para desatar ese romance televisivo. Així que una nit es va col·locar un vestit vermell, va seure davant del sofà y cuando él dijo eso de mañana en el Mediterráneo brillará un sol radiante, ella le contestó, pues a ver si es verdad, porque voy a poner la lavadora, voy a tender la ropa, después te equivocas, llueve y ¿qué? Pero después le hizo... I així, cada nit avançava una mica aquell romance. I un dia se'n va enterar que resulta que la tele estava molt a prop de Sabadell, a Sant Cugat, i que hi havia uns autobusos meravellosos que t'hi portaven. Pues me voy de excursión. Es va comprar un vestit nou, un pintallavis nou, i quan tornava cap a casa va veure a l'aparador d'una joieria un broche que era un sol. Una agulla en forma de sol per posar-se aquí. I tant que sí. Així que l'endemà va agafar l'autobús i va arribar a la tele. Allà l'esperava un noiet encantador que era como su guía para explicarle, perquè todo eso era muy grande, no era petit. Li van ensenyar el lloc on es feia l'anunci de l'aspiradora i va provar l'aspiradora i va veure que sí, que xuclava de veritat. I va veure el lloc on es rodava el Telenotícies del migdia. I també va veure els mapes del temps. I eren de colores, no eren en blanco y negro. L'Asunció estava meravellada, però on estava ell? No, es que él solo viene por las noches, le va a decir aquel noiet. Y además acaba de llamar diciendo que hoy se encuentra mal, que estará unos días de baja. Només va pensar en aquell broche. Se'l va treure i li va deixar al noiet. Toma, dáselo de mi parte. Él sabe quién soy. I van passar uns dies que van canviar l'home del temps. Sí, aquest no tenia gaire gràcia y nunca había sol en el Mediterráneo, ni radiante ni nada, ni soleado. Però al cap d'uns dies, quan va tornar a aparèixer, ell s'havia posat a la solapa de la seva americana aquell sol que brillava. Y la prima Asunción decidió que dentro de ella siempre iba a hacer sol, aunque a veces llueva. Yo era petita cuando tomábamos el fresco, era una nena. I clar, moltes vegades se'm tancaven els ulls. Havia de fer esforços per no dormir-me, per escoltar tot el que deien. I quan els ulls se'm començaven a tancar, la iaia em mirava i deia: la niña ya tiene la noche en los ojos. I llavors jo escoltava aquelles històries com llunyanes, com si fossin un somni. I ells començaven a explicar aquelles històries de la guerra i de la guerra que va venir després de la guerra. Parlaven dels maquis, de los que se echaron a la sierra, porque eran rojos, o amarillos, o lilas, o yo que sé de qué color. Parlaven del meu avi, que era pastor, i tenien una cabana petita a la sierra. Tenien cabres, tenien gallines, tenien vaques, ganaderos, pastores. Parlaven de que quan el meu avi es va posar malalt, es va morir d'una pulmonia, la meva iaia comprava les medicines, la penicil·lina, a l'Estraperlo. I parlaven d'una vegada que la tita Dolores, pujant cap a la sierra, li va agafar molta por perquè deia que darrere d'aquell arbre que havia alguien escondido, mamá, que no vamos a pasar por ahí, niña, que vamos a pasar por ahí, que vamos para la casa, que no, que sí, que no, que arrastró a la niña y que solo había una rama del árbol que se caía y hacía la sombra. I parlaven de la Trini, la germana petita de la meva iaia. Y de que, bueno, y de que ella pues también se echó a la sierra cuando empezó la guerra, de después de la guerra.
Va caminar 4 dies, 3 nits i 2 llàgrimes. Va creuar la serra per arribar a la costa, a un poble que es diu Nerja. A Nerja ningú li donava feina, ningú li obria les portes de casa seva. No hi havia res per ella, només una porta es va obrir. La casa de les flors, el puticlub del poble. La Trini sabia fer coses que ningú més sabia fer. I aquella veu, com ja ho sabem que als pobles tothom parla, tant si passen coses com si no, va arribar fins a l'inspector de policia, Don Manuel. Un hombre de los de ahora también, blanquito, con los ojos azules, buenachón, casado de lunes a sábado i el domingo anava a la casa de les flors. Quan se'n va enterar que la Trini estava allà, va ser el primer en anar, perquè la Trini sabia fer coses que ningú més sabia fer. La Trini sabia llegir. Va entrar per la porta de la seva habitació aquell primer diumenge amb un llibre a les mans. Li va deixar la tauleta, es va estirar al llit i va tancar els ulls. La Trini va agafar el llibre i quan el va tocar, només va tenir el record d'en Juan, su amigo, su novio, su amante, en Juan, que también era rojo, o azul, o lila, o yo que sé de qué color, però en Juan, que se n'havia hagut d'anar a l'altra punta del món, a Buenos Aires. Buenos Aires tienen que ser si Juan está allí. En Juan era qui li havia ensenyat a llegir. Així que la Trini, cada diumenge amb l'inspector, agafava aquell llibre i llegia. Llegia a poc, perquè en cadascuna d'aquelles paraules tornava en Juan. Tornava quan es banyaven al riu, tornava quan caminaven per la sierra, tornava i només tornava en Juan. L'inspector, després d'aquella bona lectura, tornava a casa seva. I la Trini sabia que estava allà de pas, esperant una senyal, una carta que venia de Buenos Aires i que va trigar 4 anys, 3 mesos i moltes llàgrimes. Però quan aquella carta va arribar, la Trini la va obrir. Era un diumenge. Li explicava ben clar. Havia de caminar fins a Granada i a Granada agafar un tren que la portés fins a les costes gallegues. I allà l'esperava un vaixell a los Buenos Aires. Així ho va fer. Només va tenir temps d'agafar el seu abric i va mirar aquella pila de llibres que l'inspector li havia anat deixant. Aquells llibres l'inspector els requisava, però eren llibres prohibits per la censura. Va tenir moltes ganes d'emportar-se'n algun, però va ser cauta. No va agafar res, només les bones sabates i el bon abric. I otra vez se echó a la sierra. Aquest cop van ser 8 nits, van ser més dies, però cap llàgrima. Només la il·lusió de saber que alguna cosa nova l'esperava. Quan va arribar a l'estació de Granada, l'estació estava plena de gom a gom, de crits, de nens, de gent que volia córrer, marxar. I ella es va quedar sentada esperant el seu tren cap a Galícia. Es va posar a l'abric i va notar que a la butxaca hi havia alguna cosa. Una flor de roba que havia cosit, de color vermell. Se la va posar al cabell. Les flors que naixerien a Buenos Aires. Estava esperant només això. Quan va veure que se li acostava algú, ràpid, directa. Señorita Trinidad, hemos encontrado en su habitación de la Casa de las Flores un montón de libros prohibidos. Va a venir conmigo. L'arrossegava fins al cotxe, la ficava dins del cotxe.
I dins d'aquell cotxe, l'inspector de policia, assegut, la mirava i li deia: el domingo que viene leeremos este libro. La iaia ja no ve a Sabadell. No coneix el Librerio. Fa molt temps que la iaia no ve. Però nosaltres seguim mirant el rebost als matins, com segurament mirareu vosaltres demà. Nosaltres seguim mirant, llegint, aquell llibre de sal i de sucre. Seguim cuidant el gessamí, les hortènsies, els geranis. Nosaltres seguim explicant les seves històries quan arriben les nits d'estiu. Arrosseguem aquella cadira vella de color verd, la posem al mig del pati i mentre prenem el fresco expliquem totes aquestes històries i moltes més. Històries meves que avui i ara ja són vostres. No sé com anem de temps, perquè jo sempre dic no puc explicar contes si no em poso el rellotge, però després no el miro mai. Però no sé com anem de temps i de ganes. No sé si voleu alguna història més. Sí? Aquesta història no pertany a aquesta sessió. És una història d'una altra sessió, però m'agrada molt. I quan venia de camí venia pensant quina història més faré. Bueno, de fet, venia parlant amb la Marta. ¿Qué història més? Haz esa, que a mi me gusta mucho. No, la otra. Llavors li faré cas. M'ha dit, haz esa, que a mi me gusta mucho. La Dàlia. La Dàlia era una guerrera. La Dàlia vivia al desert. I era el temps de la guerra de l'aigua. Els pobles que vivien al desert es barallaven per l'aigua. Eren les guerres de l'aigua. I la Dàlia era una guerrera. Lluitava més que ningú, amb més força, amb més coratge, més forta. I en una d'aquelles guerres va destacar tant que el rei del poble va decidir fer-li un regal. Li va tapar els ulls i li va dir, espera't aquí. Li va regalar un cavall que el cap era d'home, o un home que el cos era un cavall. Quan la Dàlia el va veure, li va semblar la criatura més meravellosa del món. Va pujar sobre d'ell i junts se'n van anar a travessar el desert. Ell la va portar fins a terres que la Dàlia no havia ni somiat. I junts, quan arribaven les guerres, eren imparables. I cada nit, la Dàlia i ell dormien plegats. I una nit, la Dàlia, a la seva cabana, va escoltar un soroll. Va voler encendre una espalmeta, però ell li va dir, no ho facis, ara sóc un home, del cap fins als peus. Però si encens aquesta espelma i em veus, em convertiré en un cavall del cap fins als peus. No ho facis, així podrem disfrutar de les nits. Totes les nits seré un home i durant el dia seré un home cavall o un cavall home. No està mal? Déu, no està mal? Doncs així ho vam fer. I així la Dàlia, durant el dia, disfrutava del cavall home o de l'home cavall i per les nits disfrutava de l'home. I l'home disfrutava de la Dàlia. Però ja sabeu com és la curiositat. I ella tenia aquell neguit. I una nit,
Una nit que estava estranya, no hi havia lluna al cel. La guerra era més forta que mai. Li va entrar aquella curiositat que li pujava des de la panxa cap amunt. I per què? Per què no puc encendre el llumí? A veure, què més dona? L'encenc, el veig i ja està, no passa res. Serà un moment petit. Ja. El va encendre i el va veure. Era l'home més meravellós del món, tal qual com ella se l'havia imaginat. Però només un moment, perquè es va convertir en un cavall. Li van tornar les potes, li van tornar les orelles. Un cavall dels caps fins als peus. Un cavall que va sortir de la tenda i se'n va anar amb els altres cavalls. Diuen que la Dàlia encara espera cada nit un miratge que li retorni al seu home cavall o al seu cavall home. Aquesta història és d'un llibre molt preferit meu, també la de la Brígida, la del vampir, que es diu El despertar de la belleza. És un llibre que us recomano que no us el perdeu. És una antropòloga que ha fet un recull de contes meravellosos, molts són rituals d'iniciació. No us els perdeu i no us els perdeu d'explicar als nens i a les nenes també. Ella, de fet, en el pròleg, diu que per què no explicar aquests contes als joves, que a nivell sexual no tenen cap mena de referents. Són contes molt, molt poderosos, amb una sexualitat molt explícita i molt bonica. I hi ha un conte, que és el que us explicaré ara, que pertany a una sessió. I diu així: al principi del món, les dones vivien soles i vivien en una selva. I una d'aquelles dones, un dia, caminant per la selva, va veure un arbre gran, amb unes fulles grosses i amb uns fruits que li van semblar exquisits. Aquells fruits tenien 3 parts, 2 rodones i una més grossa que hi penjava. Aquells fruits, ella no els havia vist mai abans. Va voler agafar-ne un perquè, a més, podia fer-lo petit i gros, Però no hi havia manera de treure'ls de l'arbre. Estaven com enganxats, com si aquells fruits estiguessin directament enganxats a la terra. Així que va decidir visitar-los totes les tardes. Totes les tardes feia el mateix, arribava fins a l'arbre, el tocava, saltava i jugava amb els fruits. Alguns eren més petits i més encongits, altres més grossos i més deixats anar. Tots amb el vent es movien i tots amb el vent s'escurçaven i es feien grans, s'escurçaven i es feien grans, s'escurçaven i es feien grans. Li encantaven! A més, tots tenien colors diferents, uns eren més lilosos, altres més vermellosos, més groguencs, més grisosos. Li encantaven. Però les altres dones van escoltar. Van escoltar que hi havia un arbre amb uns fruits i un dia la van seguir. Quan ella va baixar de l'arbre, allà l'estaven esperant. Nosaltres volem aquests fruits. Anem a arrencar-los. No, no, no. No es poden arrencar. No estan preparats. Què més dona? I tant que es poden arrencar. Vinga, vinga, que no, que encara no és el seu moment. Ho van provar-ho, esclar que sí. Però no, no hi havia manera. No passa res, tallarem l'arbre. Esclar que sí, el tallarem i així... Si tallem l'arbre, no tindrem més fruits. Almenys esperem-nos una lluna i a la següent lluna ho tornem a provar. I així ho van fer. Es van esperar una lluna. I a la següent lluna, totes les dones es van posar al voltant de l'arbre, estirades a terra. I ella va tocar l'arbre, va saltar i va buscar un d'aquells fruits.
el va tocar amb la gràcia de la seva mà. I aquell fruit que ja estava preparat va saltar de l'arbre, xum! I arrossegant-se, va arribar fins a una d'aquelles dones. Li va pujar per la cama. Uau! Se li va posar dins. Així que la Brígida... La Brígida no. Així que la dona en va escollir un altre. Va mirar... Aquest era més petitó, però ja estava prou preparat. El va tocar amb la gràcia del seu dit i aquell petitó va baixar. Era petit, però ràpid. Va veure la dona que era per ell, va fer un salt, xop! Uau! I se li va posar dins. La dona en va buscar 2, 3, 4. No hi havia fruits per totes les dones. No totes les dones volien fruits. Hi havia justos per les que volien. Diuen que així van arribar els fruits a la terra. I diuen que elles se'ls van menjar tantes vegades com van voler. Y a todos nos gustan los cuentos. Hoy empezamos el día con cuentos para niños y acabamos el día porque digo, también a cada uno de nosotros desde que empezamos a vivir nos gustan los cuentos hasta que terminamos. Claro. Siempre hay esta cosa, ¿no?, de los cuentos para adultos que ens costa, ¿no?, que hi ha aquesta cosa, ¿no?, Pero, bueno, yo creo que vamos. Moltes gràcies per venir i que passeu bona nit. Gràcies.